Cultura. Protecció de la nostra horta. La Patacona y por sa playa. Comercio y mercado local. Espai jove. Igualtat. Suport als nostres productes. Vivim a un entorn privilegiat. El nostre clima, la nostra horta, les platges, el comerç i la nostra gent el fan especial. Al llarg d'estos anys hem treballat i ens hem esforçat per convertir Alboraya en el municipi de referència, en el municipi de rellevància que es mereixem. El Partit Popular ens va deixar un deute de quasi 50 milions d'euros, fruit de la seva pèssima gestió. Avui, a base de molt esforç i sacrifici, hem aconseguit reduir l'enorme despesa, oferint més i millors serveis a la ciutadania. Continuem millorant el mercat municipal, modernitzant les seues serveis, amb propostes innovadores. També hem donat suport al comerç local amb ajudes directes als comerciants i bonos de compra als locals, i ho continuarem fent perquè el comerç local és la vida d'un poble. Ens preocupem per cuidar i protegir l'horta d'Alboraya. Hem augmentat la vigilància en camps i camins, així com l'atenció als veïns i veïnes que hi viuen i hi treballen. Es recolzem també en la nova senyalització, la millor il·luminació no contaminant y els drons policials que vigilen les zones obertes. Seguimos mejorando las instalaciones deportivas de los tres núcleos, Alboraya, La Patacona y Porsa Playa, y avanzando en las obras de la tan deseada piscina descubierta en el polideportivo. Després de l'intens treball realitzat any rere any, Alboraya és reconeguda per la qualitat dels seus serveis turístics, a la qual cosa s'afegeix l'haver aconseguit també el distintiu com a municipi de rellevància turística de la Comunitat Valenciana. Apoyamos la cultura con la intención de enriquecer el tiempo de ocio de la ciudadanía. Festivales como Alborayás, el Festival de Guitarras, espectáculos de calle, cine, exposiciones, todo ello en el renovado Teatro de la Agrícola, la Casa de la Cultura y el Auditorio. Hemos conseguido el Espai Jove que se merece Alboraya. Por fin tenemos espacios lúdicos y de aprendizaje. Allí la juventud participa en el diseño de las actividades que se realizan. Hemos ayudado a las familias en este complicado periodo con actividades extraescolares gratuitas, así como los campus de Navidad, Pascua y Verano, que tanto han disfrutado las y los jóvenes del municipio. Treballem intensament en les associacions d'Alboraya, en les seues activitats, donant suport logístic, cessió de locals i mobiliari, així com amb una contínua escolta i atenció a totes les seues propostes. Vamos a seguir apoyando y ayudando a conservar nuestro patrimonio y nuestras fiestas tradicionales de la huerta, como la Festa de Espeixets, las fiestas y celebraciones de les ermites de San Cristófol, Santa Bárbara o la ermita de Vilanova. El Día de la Horchata es uno de los ejemplos más visibles de nuestro apoyo a los productos de la huerta y a nuestros productores. La horchata está presente en nuestra oferta turística y local como emblema de Alboraya. També el pla agrari i els estudis sobre les plagues que afecten la llufa i altres cultius, la recollida i el reciclatge de plàstic, la formació per a l'ús de fitosanitaris o el suport als agricultors en la seva participació en la recerca de solucions de futur. Durant estos anys, com a govern, hem tingut el compromís de donar el millor de nosaltres per a Alboraya. Volem continuar treballant perquè Alboraya i tu continuem progressant i siga un espai de convivència i generador de noves oportunitats per a les persones. L'Alboraya que tu vols.